El conseller de Medi Ambient, Miquel Mir, ha demanat una reflexió profunda en l'àmbit urbanístic després de veure els danys a primera línia que la borrasca Glòria ha causat arreu de les illes. Afirma que les delimitacions actuals de la llei de costes poden haver quedat curtes davant la magnitud d'uns temporals cada vegada més freqüents. Recorda que un 10% del litoral balear és artificial. Si no canviem certes tendències, els efectes econòmics per pal·liar els danys generats per aquests episodis seran superiors en els recursos que hem de posar per pal·liar els efectes del canvi climàtic?